L'Astrid Berge és periodista de formació, coordina el Tallers per la Llengua, és una entitat, i és consultora i empresària de la consultoria Estratègies Lingüístiques. I en els últims anys acumula centenars d'hores fent cursos a institucions públiques i privades, escoles, etc., per aprendre a deixar de parlar castellà, bàsicament. Astrid, explica'ns aquesta tasca que estàs fent. Bé, efectivament coordino l'entitat Tallers per la Llengua i també amb el Ferran Suai tenim una empresa que es diu Consultoria d'Estratègies Lingüístiques que està especialitzada en fer plans lingüístics per a empreses i entitats. A mi sí que se'm sent o tampoc? Sí? Bé. I jo avui no vinc aquí, has dit que sóc experta en llengua, no és que em senti incòmoda amb aquesta definició, vull dir, fa molts anys que m'hi dedico i que m'agrada. La meva expertesa màxima tindria a veure amb els hàbits lingüístics, perquè em passo el dia escoltant a la gent explicant-me quan parla català, quan parla castellà, per què ho fa, per què no ho fa, etc. Per tant, conec molt bé les dinàmiques sociolingüístiques entre els grups. I no vinc aquí a dir manaments ni a explicar-vos cap fórmula màgica. Vinc a fer una sèrie de propostes, no? Algunes són propostes de què podem fer a nivell individual, què podem fer a nivell col·lectiu i què podríem fer a nivell parainstitucional i institucional. No? Hi ha diferents paràmetres a tractar, però bàsicament, Víctor, el que jo vinc a plantejar és un canvi de marc polític en les polítiques lingüístiques, un canvi de perspectiva, perquè des de la transició, diguem, que les nostres polítiques lingüístiques s'han basat sobretot en fer que els que no són catalans parlin català. En catalanitzar els altres, en això hem invertit gairebé tots els nostres recursos i energies a nivell institucional i jo crec que hauríem de passar, sobretot amb la nova... Això potser podria tenir algun sentit als anys 70 o 80, abans amb l'Enric discutíem que fins i tot en aquesta època era discutible, però clarament amb la minorització demogràfica està claríssim que aquesta estratègia no funciona i no funcionarà i per tant hem de canviar de pregunta. És a dir, la pregunta que havíem estat intentant resoldre fins ara era aquesta que us deia, què hem de fer perquè els altres parlin català? I la pregunta que jo crec que ens hauríem de fer és què hem de fer perquè els catalans puguem viure en català. Per tant, les polítiques lingüístiques han de focalitzar-se sobretot en que els catalans puguem seguir parlant en català i puguem parlar en català en el màxim d'àmbits possible. Això vol dir que ens hem de fer els nostres barris jueus i els nostres guetos? Absolutament no. Nosaltres no som la diàspora, nosaltres som la gent d'aquí i com també bé diu l'Enric, Catalunya, els catalans som l'única nació viva de Catalunya. No? Per tant, això ho hem de tenir molt clar. No es tracta de generar llocs geogràfics on puguem tenir les nostres escoletes, les nostres botiguetes, les nostres coses per nosaltres, no. Es tracta d'intentar que qualsevol català a qualsevol lloc de Catalunya pugui viure en català al màxim possible. I per tant, totes les polítiques lingüístiques que hem de pensar han d'acceptar aquesta premissa. Bàsicament també perquè, de fet, perdre el cul pels altres és una estratègia que normalment no funciona. Ho sabreu els que hàgiu estat no correspostos en temes amorosos. És el pitjor que pots fer, és perdre el cul per l'altre. Llavors deixem de desviure'n ja perquè els altres aprenguin català, concentrem-nos en nosaltres i qui vulgui ja vindrà. No plantejo un projecte excloent o unes propostes excloents. Qui vulgui ser català, que parli català, que el parli als fills i que participi de la comunitat catalana. Astrid, una de les coses que sovint diu l'Abel en aquests vídeos que potser alguns heu anat veient per les xarxes, és que hi ha 1 milió de catalans que són els que han aguantat el país en les pitjors èpoques i que ara la representació d'aquest milió de catalans que van mantenir el català durant el franquisme, per dir alguna cosa, doncs ara són els que s'han abstingut reiteradament al Parlament perquè no, doncs això. Sí, efectivament, és que el català sense els catalans no té futur.
És a dir, això, un sociolingüista amic irlandès, que es diu Crocher O'Gallaghan, no sé si ho he dit bé, però que està molt cancel·lat a Irlanda per les seves tesis, en què explica precisament que el fracàs de les polítiques lingüístiques d'Irlanda que té estat en les últimes dècades... Sí? Apa. Que el fracàs de les polítiques lingüístiques d'Irlanda, segons un sociolingüista irlandès que jo conec prou bé, és precisament que s'han focalitzat en crear nous parlants. A Irlanda gairebé tothom sap parlar irlandès perquè l'aprenen com a mínim en una assignatura a l'escola i l'aprenen, i a més és una llengua que per fer-se el xulo una mica a la universitat, etc. Però han descuidat absolutament els parlants nadius, és a dir, els parlants d'irlandès, la gent que parla irlandès a casa no té coses a fer en irlandès. Ja sé que nosaltres no som l'irlandès, ni ara ni mai, és a dir, l'Enric és qui ho explica molt bé, no vull comparar-nos amb l'irlandès, però els mecanismes de substitució lingüística són els mateixos, i per tant ens hem de concentrar en nosaltres. Si vols passem a parlar d'algunes coses que es podrien fer. Passaré molt ràpid per les accions individuals perquè crec que això tots ho teniu molt controlat, però crec que són importants, és a dir, a nivell individual jo què puc fer? Doncs naturalment deixar de parlar castellà, és això. Després també hem d'intentar aconseguir que parlar castellà ens faci vergonya. Jo és així com vaig deixar de parlar castellà. El dia que em va fer vergonya sentir-me a mi mateixa parlant la llengua de l'enemic, la llengua que estava esclafant el meu. Per tant, la idea de que com si el català i el castellà no fos una lluita de suma zero, en què tothom pot guanyar, això és el que ens han venut fins ara, que el català i el castellà poden conviure magníficament si se'n respectessin els drets. Per exemple, això és mentida, i per tant les converses que es tenen en castellà no es tenen en català i hem d'intentar que la gent, als catalans, els hi faci vergonya parlar català. Després altres coses a nivell individual, doncs naturalment queixar-nos, reclamar-nos, posar ressenyes, això ja ho fem, ja sé que és una mica desesperant, però funciona. I no només això, a vegades, com a curiositat, si arbitràriament agafeu qualsevol restaurant de Barcelona, podeu fer la prova, que funciona gairebé sempre, i poseu en el Google Maps a ressenyes, feu la cerca i poseu català, a gairebé tots els restaurants hi ha algunes ressenyes de gent que diu t'atenen en català, no t'atenen en català. Vull dir que l'activisme individual ja és una cosa que està passant. Si fos més organitzada, per exemple, muntar un hashtag pel Google Maps, doncs encara seria millor, però aquestes són la mena de resistències individuals que podem fer. Naturalment, no pagar diners a empreses que ens discriminen lingüísticament, o intentar-ho al màxim possible, perquè he de donar jo els meus diners a gent que em menysprea. Naturalment, tenir fills, m'està mal dir-ho perquè jo no n'he tingut, però aquesta és una estratègia individual / nacional molt bona. I després, naturalment, participar de les xarxes catalanes, que això pot ser des de pagar-te una subscripció a algú a Casablanca o a qualsevol altre projecte que vagi en sintonia amb el que tu vols fer, fins a col·laborar posant-hi hores per ajudar en projectes, etc. Llavors, tot aquest activisme individual és el que teniu més controlat, però a banda d'això també hem de començar a tenir relacions entre nosaltres a través de la llengua, no només sexuals, que també, però econòmiques, socials, esportives, és a dir, hi ha una part de catalans que tenen X necessitats i ara mateix les estan cobrint castellans. I llavors hem d'intentar fer un match entre la gent que necessita i la gent que és necessitada. Per exemple, una idea. En l'àmbit empresarial, ara que, com deia, m'estic dedicant a fer plans lingüístics a empreses, ens adonem que molts empresaris no troben mà d'obra poc qualificada en català. Llavors tiren DTTs, de gent que va i ve, etc. Ells tiren DTTs i es queixen que els hi castellanitza la plantilla. És a dir, perquè
És evident que potser en una fàbrica a l'àrea metropolitana la plantilla ja està tota molt castellanitzada, però això no és així a tot el territori i potser hi ha molta gent que fa molts anys que treballa en aquella fàbrica, que és catalana, i aquesta feina rotativa fa que et castellanitzi la fàbrica i la comarca, si és una fàbrica gran. No? Per tant, una solució. D'altra banda, què tenim? Tenim tot d'adolescents i postadolescents catalans que es passen la vida sense fotre res, no? És a dir, que van a l'escola, etc. Però vull dir, els estius se'ls passen fent scrolls, els Nadals se'ls passen fent scrolls. Jo quan vaig anar a Islàndia, un estiu, vaig veure que els supermercats, no? Molts dels empleats tenien 15 anys, era un estiu i els nanos islandesos treballaven als supermercats. Per tant, tens tots aquests empresaris, no? Que volen mà d'obra poc qualificada, i tu tens tots aquests adolescents, postadolescents, que ho poden fer també durant la carrera universitària, etc. Per això, clar, l'ideal seria generar un marc, és a dir, que naturalment tu els hauries de fer una prova de competència oral, podries fer un carnet amb descomptes, podries fer una trobada anual amb tots els nanos catalans. Aquí sí que francament ho limito a competència lingüística, és a dir, m'és igual el teu origen, si tu acredites que oralment ets plenament competent, i plenament competent no diguem-ne amb els barems que posen a l'escola, plenament competent en català, pots formar part d'aquest programa, i si no, doncs no. Aquesta seria un exemple i es pot aplicar a qualsevol sector. No? Hi ha gent que té unes necessitats, hi ha gent que vol fer coses i bé, i això es podria cobrir. Aquest seria un dels exemples. Vols que segueixi? Sí, perquè si no tindrem poc temps, llavors tu tira milles. També hauríem de prioritzar la defensa dels nostres drets lingüístics. És a dir, per exemple, ara mateix hi ha una llei que diu que els metges haurien de tenir un seu de català. Això tots sabem que no passa, és a dir, és la Generalitat la que incompleix la seva pròpia llei i contracta metges que no tenen el seu de català. Ens hem d'esperar a tenir un seu de català, a que el govern actual apliqui la llei i que tots els metges... No, jo crec que no ens hem d'esperar, hem d'intentar buscar solucions perquè com a mínim a nosaltres ens atenguin en català. L'altre dia el Bernat Mayent, X, feia un article que a mi em va semblar molt bo, que era molt bona idea, del sistema que apliquen a Suïssa. És a dir, a Suïssa tu quan vas al metge pots veure les llengües que saben parlar els metges i triar en funció d'això. Doncs jo no vull esperar-me a que el govern de torn arregli aquest problema per poder jo anar o perquè pugueu portar els vostres fills al metge i que se'ls hi parli en català. Si tu pots triar aquest metge, doncs aquest dret ja et queda garantit. I és aquí on hauríem de posar més l'èmfasi, no pas en que tots els metges tinguin el seu de català, que no vull dir que ho oblidem, però com a mínim hem de prioritzar que els nostres drets siguin respectats. Amb el tema dels drets del consumidor el mateix. Una bona notícia d'aquesta setmana és que Olot, l'Ajuntament d'Olot, diria que és el primer ajuntament que ho fa, o jo és el primer que he sentit que ho fa, ha decidit adquirir les competències de sanció que normalment té l'Agència de Consum, que és de la Generalitat, i per tant ells mateixos, que ja han fet una inspecció de tots els comerços, sancionaran aquells comerços que estiguin incomplint amb el Codi de Consum. Doncs qualsevol persona que estigui involucrada en la seva política municipal, en l'activitat de política municipal del seu municipi, pot intentar forçar una mesura com aquestes, perquè així d'alguna manera anem també... No posem tots els ous a la mateixa panera, que és el cas que seria, o el mateix cistell, que és el cas de delegar-ho tot a la Generalitat. Després, una cosa important, crec que hauríem d'accedir al diner públic, és a dir, deixem ja de menysprear les subvencions o els contractes públics. Al contrari, les subvencions i els contractes públics són tota una sèrie de diners que s'haurien d'invertir en nosaltres i que no s'inverteixen. És a dir, el diner públic no s'inverteix en els interessos dels catalans. Per tant, si hi ha unes subvencions i uns contractes, aprofitem-los. Per exemple, amb CEL, la nostra empresa, estem intentant explorar maneres per poder informar als catalans en general, a qualsevol que tingui un projecte, persones, entitats, empreses, el que sigui, de totes les subvencions i els contractes a tots els nivells, locals,
catalans, espanyols, europeus, és igual, no? Que tornin els diners a les nostres butxaques. Vosaltres no els invertiu en nosaltres, ja els invertiríem nosaltres en qualsevol projecte que tingui a veure amb fomentar la llengua, però això podria ser aplicable a qualsevol altre projecte que no tingués a veure directament amb la llengua. No? Normalment menyspreem les subvencions. El problema de les subvencions no és cobrar-les, el problema és que acabis treballant pel govern. No, perquè si acabes treballant per lo teu, doncs naturalment benvingudes siguin. L'altre dia m'explicava justament, no? Que de la mateixa manera que ja la IA s'està aprofitant per fer el tema del menjòmetre, no? I veure les bestieses en què es gasta els diners la Generalitat, que també hi ha eines per saber totes aquestes subvencions, tots aquests ajuts i poder-hi accedir. Exacte, això passa, per exemple, en l'àmbit mediambiental, no? M'explicava un company que es dedica, que és ambientòleg i que en l'àmbit del medi ambient sí que hi ha una d'aquestes empreses que informa tots els seus socis de tots aquests tipus d'ajuts. Doncs nosaltres hem de fer el mateix, no? Coses que d'alguna manera ens puguin beneficiar a nosaltres. I lligat amb això hem d'intentar aprofitar tots els contactes que puguem tenir a les institucions. Jo ho faig. Vull dir, i no tinc cap mena de problema en admetre-ho, no? És a dir, tu tens una sèrie de contactes dins de les institucions que saben que tu, la teva empresa, la teva entitat, el que sigui, o tu com el teu projecte personal, treballes bé, que fas coses pels catalans i naturalment no és que t'ho regalin, no? Però t'ajuden, t'avisen, mira, i això, t'hi pots presentar, etc. No? Aprofitem, si teniu contactes dins dels vostres municipis, aprofiteu-los per intentar forçar mesures que puguin repercutir de manera positiva amb nosaltres. Ai, no, és que aquest treballa junts, o és que és igual on treballi. No? És igual on treballi si tu li pots acabar fent que apliqui una mesura que ens beneficia a nosaltres o que tu creus que és beneficiosa. No? Astrid, et sembla que passem al tema de l'escola? Sí, passem al tema de l'escola, que és obrim el meló perquè com que anem curts de temps. Però abans de l'escola deixa'm fer... No, perquè abans de l'escola deixa'm parlar del català entre els nens i adolescents, no? Perquè té una particularitat que és que els nanos no poden triar tant com els adults les persones amb les que relacionen. No? És a dir, jo no em relaciono amb castellans perquè jo trio relacionar-me sempre amb catalans. Però això els nanos no ho poden fer. No només això, sinó que hi ha una altra particularitat, és que no en podem esperar militància lingüística. És a dir, els nostres nens no salvaran el català. No? El que salvarà, si vols, quan siguin grans, no? Però no ara. Per tant, no en podem esperar militància lingüística. Això no vol dir que algú tindrà un fill, que el meu fill... Felicitats, em sembla la mar de bé, però no podem esperar que siguin els nanos els que arreglin, mantenint-se en català dins de l'escola, els que arreglin les dinàmiques sociolingüístiques de l'escola, perquè això no passa. No? Per tant, crec que la idea base, no? de tot el que té a veure amb el català entre nens i adolescents és que hem d'entendre una regla de la sociolingüística que qualsevol que en sàpiga, jo no soc sociolingüista, però ja dic que estic molt familiaritzada amb els hàbits i el que jo veig concorda plenament, no? Amb tots els estudis sociolingüístics, és que si volem que els nanos catalans parlin en català han de trobar-se amb catalans. És a dir, o com a mínim amb nanos que tinguin un domini altíssim del català. No? És a dir, llavors, doncs, això, el tema de les densitats etnolingüístiques, és el factor més determinant. És a dir, tu no pots, tu ets de Rubí, tu agafes un institut de Rubí i li dius, molt bé, ara, per posar la proposta de doble xarxa de l'hora, tu ara... aquest institut de Rubí decideix que vol ser de la xarxa catalana. Val? Llavors, potser se te'n van un 10% de famílies, que siguem els votants de Vox, els castellans diguem-ne més bèsties, però segurament se't quedarà el 90% a la xarxa catalana. No? Llavors, tu no pots pretendre que amb la mateixa demografia etnolingüística d'aquell centre tu apliquis un model màgic, no? Fins i tot aplicant un model ultramàgic amb professors com tu, com jo, que tot el dia estan... Tu no pots pretendre que
que aquests nanos passin a relacionar-se en català, perquè això no funciona així i això és el que està venent, ja entrem a l'escola, doncs la doble xarxa de l'hora, que no està plantejant una xarxa per a catalans, sinó una xarxa catalana, no? Que ells li dirien catalana, però en què tothom hi seria benvingut. Per tant, si tothom hi és benvingut, també els nens que no saben parlar català o que el parlen molt malament, que mai s'hi expressen, és impossible que aconsegueixis que la llengua de relació social sigui el català. Tu, amb una immersió ben feta, tu pots aconseguir que els nanos aprenguin millor el català, no? Però no que s'hi relacionin. I aquesta és la gran trampa de l'hora. Per tant, l'agrupament, no? L'agrupament dels nanos és la mesura més pràctica perquè els nanos puguin parlar català. És a dir, això es pot fer, ho podríem fer des d'un punt de vista privat, la Xafa, de fet, està proposant, la Xafa és la xarxa de famílies pel català, està proposant fer espais de socialització en català, naturalment, regulant les densitats. A vegades potser no cal regular les densitats. De fet, d'espais de socialització en català ja existeixen de manera natural, no? Si tu te'n vas segurament a un barri de Vic o d'Olot, on la majoria de famílies són catalanoparlants i els nanos que no ho són el saben molt bé, i aquells grups de bàsquet, etc., ja funcionen en català. Per tant, cal protegir aquests espais de socialització en català i crear-ne allà on l'entorn demolingüístic, diguem-ne, etnolingüístic, la demografia no acompanyi. Per tant, hauràs de dir, no, si no parles català a casa, si no ets un nano de família catalana o no el parles excepcionalment bé a nivell nadiu, doncs no pots entrar en aquest grup, perquè si no aquest grup deixarà de funcionar en català. I això es pot fer en espais de socialització, però també es pot fer dins de l'escola, que és també el que proposa la Xafa. Què passa? Que és il·legal. I per què és il·legal? És il·legal perquè ho diu Espanya? No, és il·legal perquè ho diu la LEC, la Llei d'Educació Catalana, amb un article així que va fer el tripartit i CiU a la seva època, que van dir que no es podia separar els nanos per llengua familiar, i ho van fer amb la idea de blindar la immersió, curiosament, perquè per ells era una manera de defensar-se de la sentència del 25%. Però clar, ara mateix és una cotilla i podríem posar pressió política perquè aquesta llei s'eliminés i que s'hi es pogués agrupar. O, si no és per llengua familiar, es podria dividir els alumnes per nivell de llengua vehicular, per nivell de català. Això seria una cosa. Després, encara que sigui il·legal, els mestres, quan fan els cursos, quan decideixen els grups al principi d'any, fan el que els dona la gana, no han de donar explicacions a ningú. Per tant, una cosa que jo que també estic molt en contacte amb mestres, intento dir i que hauríem de poder dir és que quan ells muntin els grups a principi de curs, si resulta que tenen a tercer d'ESO 4 grups i només hi ha 10 catalans, en comptes de repartir-los, que és el que fan ara, perquè així, si en posem 2 a cada grup, com a mínim els altres es catalanitzaran i dius, home, no, és que això no és el que passa. Aquests 2 nens catalans allà sols acaben arxicastellanitzats. Per tant, sobretot a centres on els nanos de famílies catalanes estiguin molt minoritzats, la solució hauria de ser poder agrupar-los en un sol grup, els 10 en un mateix grup, i és molt difícil que et vinguin a demanar explicacions. També crec que hauríem de poder demanar unes certes resistències als mestres, perquè és com, hem de protegir els mestres. Escolta, no ho farem si no resistim entre tots. Jo he vist mestres resistint, resistint sobretot a la por de que et vinguin i et posin les sentències. He vist mestres resistint això. Per tant, crec que ara s'estan queixant molt, però jo en cap manifestació no he vist que diguessin és que és impossible integrar els nanos en català. No es queixen d'altres coses, però d'això no es queixen. Vull dir, aquí també podríem fer una crítica activa en què els mestres, al final, jo quan vaig a fer tallers a escoles, sovint els que venen, que són els més conscienciats, i són genets solitaris que han de combatre contra tot. Per tant, crec que també hauríem de poder demanar resistències. Però quina hora tenim? Sí, hauríem de passar al tema de les polítiques municipals, que seria l'últim bloc. No, però deixa'm acabar un segon, perquè jo crec que... Sí, disculpeu, però crec que seria important també dir que sí que hi ha maneres
millorar la immersió, és a dir, ja sé que estem autocentrant-nos, però també hi ha maneres de... No és que no m'importi a mi que els nanos que no són de famílies catalanes no aprenguin bé el català, no és que no em sembli preocupant, i sí que m'ho sembla, no? Però hi hauria maneres... S'haurien de canviar tantes coses, és a dir, els mestres no tenen ni idea de sociolingüística, etc. Mira, una cosa que podria fer el conseller Francesc Xavier Vila, que encara que nedi a contracorrent, sí que podria fer alguna cosa, alguna estructura que quedés al llarg dels anys. No? És una cosa que tu la coles d'alguna manera i pot quedar al llarg dels anys. Per exemple, seria poder introduir una assignatura de sociolingüística i d'assertivitat lingüística dins de la carrera de magisteri, perquè els nostres mestres es passen 4 anys de carrera sense tractar res que tingui a veure. O sigui, som un país ocupat amb una llengua minoritzada, etc. I els nostres mestres no tenen ni idea de gestió lingüística, d'hàbits lingüístics, de com mantenir-se en català, etc. Zero. No? I després també doncs, el màster d'accés al professorat, el mateix. No? Això seria una manera d'intentar millorar la immersió, però n'hi ha una altra. Hi ha una incongruència molt bèstia, legal, que és que legalment els nanos tenen el dret, és a dir, un centre, la Generalitat en general, el Departament d'Educació, té l'obligació legal de garantir que els nanos acaben la seva etapa educativa amb plenes competències en les 2 llengües oficials. Això és el que diu una llei. Alhora, no, tu pots treure't el títol de l'ESO i el títol del batxillerat amb el català suspès, amb el castellà també. És a dir, llavors, doncs, tu no estàs garantint aquest dret lingüístic als nanos, perquè si tu pots tenir aquests títols acadèmics, no? sense aprovar les assignatures lingüístiques, doncs no et donen el B2 i el C1, no et donen el títol lingüístic, però sí que el títol acadèmic. Per tant, una solució a poder lluitar seria aquesta, no? De dir, escolta, no, deixem de regalar els títols de batxillerat i ESO. Si no treus l'assignatura de català, no tens el títol de l'ESO. I si no aproves l'assignatura de català, no tens el títol del batxillerat i punt. No? Llavors aquesta seria una altra cosa. I després també, i últim pel que fa a l'escola, seria contraatacar a nivell judicial. No? Jo ja no vull avançar res, però ja estem intentant explorar algunes vies. No pot ser que la por només estigui a una banda. Ja sé que hi ha gent que em dirà que és que la justícia, al final passes per la justícia espanyola i què? Tu pots anar per totes les estances de la justícia espanyola fins a arribar a les europees i almenys plantes batalla. Hi ha molt pocs centres a Catalunya que tinguin la sentència del 25%. En canvi, tots els milers de centres educatius que hi ha, tots estan cagats per aquest tema. Llavors, doncs, canviem la por de banda, fem també alguna denúncia, s'hauria d'explorar la via, què es denuncia? A l'Estat, a la Generalitat, un centre, un professor que es passa la llei per la xeia, a qui denunciem? Això naturalment ho han de fer els advocats, però que sapigueu que clarament s'està incomplint una llei que es diu la CELROM europea, que està signada per l'estat espanyol. En realitat no és legal, no hauria de ser legal segons aquest tractat, que hi hagi milers i milers i milers de nens a Catalunya que durant totes les hores que estan a escola no parlen en català amb cap igual. O sigui, això n'hi ha així. Que després parlen, sí, amb els pares, amb els tiets, amb els cosins, potser amb l'extraescolar, però poden estar tot el dia a l'escola parlant només en català amb els mestres i gràcies. No? Per tant, això no és legal i és una cosa que es podria batallar i lluitar. I ara, si vols, ja, Víctor, sí, et deixo que anem a... Per no parlar de la gent més gran que no va tenir la possibilitat d'aprendre català a l'escola i que això també, davant de l'estat espanyol, es podria fer algun tipus de reclamació judicial. Sí, ja per efectes retroactius. No? No, de fet, jo sempre penso que no hi ha un exemple més clar i més fàcil de demostrar que el genocidi cultural que s'ha comès contra els catalans en els últims 100 anys, perquè fa 100 anys érem el 95% de ciutadans de Catalunya i ara en som el 35%. Per tant, això, no? Números en mà, estàs patint un genocidi cultural. No? Això seria també demostrable judicialment. I bé, si vols passem una mica algunes idees per la política municipal, més que res perquè bé, s'acosten les eleccions municipals i perquè un dels avantatges de ser un país petit, no, és que estem molt a prop entre nosaltres i estem molt a prop de la política.
No? És a dir, si fóssim ciutadans nord-americans, si poguéssim tocar cuixa de poder, seria un poder molt més interessant que el que podem accedir nosaltres. No? Però és molt difícil, per exemple, ser un ciutadà nord-americà i arribar a influir, a tenir una certa influència política. En canvi, aquí és molt més fàcil. Segur que, sobretot, no? Potser a Barcelona no tant, però la gent que sou de comarques o de municipis més petits, doncs segur que coneixeu un regidor, segur que coneixeu gent que es presenta a les eleccions, etc. No? Per tant, tenim molta capacitat d'influència i per anar molt ràpid, no? Bàsicament jo crec que hauríem de passar de la cultura... O sigui, jo què és el que voldria? Jo voldria que, per exemple, que un ajuntament, només que un ajuntament comencés a adoptar mesures lingüístiques extremades, realment extremades, és que arribo fins a la línia vermella, no? Fins al estic allà amb les puntetes dels peus ja a que em vinguin a inhabilitar. No? Doncs si comencen a fer, si hi ha municipis que comencen o un que comença a fer polítiques d'aquesta mena, arrossegui d'altres, com hem vist també doncs, amb el debat demogràfic, no? Que s'han començat a fer la competència entre ells, a la que algú ha obert el meló, ja tots estan fent la competència a veure, no? Qui està més en contra de la Catalunya dels 10 milions. Per tant, una cosa que es podria explorar és sancionar, inspeccionar i sancionar, ara tot és pedagogia, no? Tu els hi dius als teus funcionaris de l'Ajuntament que hauries de complir la llei, no, és que no hauries, s'ha de complir la llei, tu en el ciutadà l'has d'atendre en català fins que no et demani el contrari, etc. Per tant, intentar establir mecanismes d'inspecció i sanció, també amb les empreses subcontractades, és a dir, un ajuntament subcontracta empreses de monitors de pati i menjador de les seves escoles, això és una cosa que passa sovint, sí que hi ha el requisit de que han de saber català, però resulta que després van i es passen el dia parlant en castellà amb els nanos. Per tant, això hauria de ser sancionable. Jo si faig un contracte amb tu, empresa, no? Jo en contracte et poso que aquests monitors han de parlar català i si no compleixen, doncs multa. O m'has de tornar una part dels diners del contracte, etc. No? Després també eliminar el català del paisatge lingüístic de qualsevol servei, de qualsevol comunicació, de qualsevol activitat, de qualsevol edifici. És a dir, res que estigui organitzat per l'Ajuntament ha de tenir el castellà i si hi ha alguna cosa que ha d'estar-hi per imperatiu legal, la tens amagada, que l'hagin de demanar. No? Jo quiero esto en castellano, doncs tingui. No? Però tota la resta, no? En monolingüe i si s'escau en bilingüe català-anglès per si hi ha alguns ambients, diguem-ne, turístics. No? Però vull dir que si... Bé, en fi, bilingüisme català-castellà zero, que és una cosa que normalment doncs, sí que veiem en totes les instal·lacions dels ajuntaments. No? Després, naturalment, tot el que sigui impartit per l'Ajuntament, formacions, cursos, això hi ha un paper que diu ha de ser en català i després el formador arriba i diu «Hay alguien que no entiende el català?» i ja estem, no? El de sempre. Per tant, això, si fas això, sanció, multa, etc. No? No fomentar res en castellà ni finançar-ho sempre que sigui legal, perquè a vegades no pots discriminar les subvencions per temes de llengua, no? Però no promocionar cap producte, servei. Ho dic perquè fins i tot un ajuntament com el de Ripoll, no? Fa no tant estava promocionant no sé quina pel·lícula en castellà que feien a Ripoll, per tant jo crec que un ajuntament no hauria de fer cap promoció de cap producte, servei o activitat en castellà. Després també, ja sí que ara ja acabem, doncs es pot aplicar, hi ha escoles bressol que depenen de l'Ajuntament i allà tu pots fer, no, una mena de laboratori en les teves escoles bressol per aplicar realment un mètode d'immersió real. Tu tens aquest poder sobre les escoles bressol, no el tens sobre els centres educatius, però pots fer mans i mànigues a les escoles bressol. I per últim, doncs crear espais de socialització en català, que és el que explicava abans. Fa poc l'Ajuntament de Manresa, un regidor, el Sergi Parramon, ho ha proposat, no? En nom de la Xafa i li han dit de racista cap amunt. Llavors aquest és un dels marcs que haurem de generar. És a dir, hem d'intentar que la gent entengui, estaria bé poder fer un estudi real per demostrar que és impossible que els nanos es relacionin en català si no
es relacionen entre ells, no? I si hi ha una majoria de nanos que no el parlen amb molta fluïdesa. Per tant, hem d'intentar canviar aquest marc i sobretot això, només que un ajuntament comenci a aplicar mesures d'aquestes, crec que pot tenir una força arrossegadora que faci que d'altres, siguin dels partits que siguin, i vulguin d'alguna manera igualar-se o competir. I ja està, jo no dic res més. Moltes gràcies.